En aquest cas, les subvencions nominatives a Catarroja han sigut fins ara subvencions molt limitades, de caràcter excepcional. Hem de recordar que la norma general és la concurrència competitiva, i no sols en Catarroja, sinó en la resta d'administracions públiques. Els diners públics s'han de repartir de manera reglada i, per tant, han de ser les pròpies associacions les que presenten aquests projectes. Sí que és cert que s'han atorgat a determinades associacions però de manera nominativa, però ha sigut sempre pel seu caràcter d'interès públic o rellevància local. Així, per exemple, tenen subvenció nominativa, per posar un exemple, les dues bandes de música, Càritas per al manteniment del seu economat, la Vela Llatina per motius de rellevància cultural i tradicional i per a la seva escola, i també a PAMI. Això no vol dir que aquestes ajudes no s'hagin de justificar. Les ajudes nominatives s'han de justificar igualment i les associacions s'han de presentar igualment les factures. Simplement és que tenen d'alguna forma un import fix tots els anys. Tampoc no vol dir que no hi hagi altres associacions, com és el cas d'AFAC o, per exemple, l'Associació Espanyola contra el Càncer, que fan una important tasca en el municipi de Catarroja i que treballen per al municipi d'una manera molt important i les que tots tenim un reconeixement per la tasca que fan. Això, de tota manera, no suposa tampoc una discriminació en la relació de quantitat. De fet, que en moltes ocasions fins i tot suposa el contrari. Hi ha associacions que perceben més en concurrència competitiva del que podria suposar una nominativa, perquè, com sabeu, fins ara hem tingut la limitació també del 25%, del qual no podem passar. I res, en aquest cas, em consta que AFAC ha presentat projectes molt ben avaluats fins ara i amb una valoració econòmica molt semblant a la d'altres i fins i tot, en algun cas, en algun any superior. I per a la propera convocatòria de subvencions, com ja hem parlat en aquest plenari en diverses ocasions i donat que estem intentant eliminar la limitació del 25%, revisarem la forma en la que anem repartint les subvencions, sobretot per adaptar-la a la situació actual de la Covid i intentar que no queden diners en la partida.